Los niños de la Pobla del Duc también han aprendido a reciclar durante el mes que el ayuntamiento de la localidad dedica al reciclaje. Los monitores enseñaron a los pequeños distintas técnicas para cuidar el medio ambiente. El mes de maig és el mes del reciclatge a la Pobla del Duc. És el mes, per excel·lència, de la primavera. Per això és un moment molt adequat per recordar la importància de tindre cura del medi ambient i de la natura. Una de les mesures que tenim al nostre abast per tractar de millorar el nostre entorn és el reciclatge. El dijous 5 de maig van començar les activitats a la Pobla del Duc relacionats amb aquesta temàtica. El divendres 6 de maig van ser els xiquets de l'escola els que van participar al taller de reciclatge Recicla amb els 5 sentits, al Col·legi Públic Ramon Esteve. Es un proyecto a nivel de la Comunidad Valenciana que se llama Recicla con los 5 sentidos y lo que pretendemos pues es enseñar un poco la importancia de la separación selectiva de los sistemas integrados de gestión como Ecoembes, Ecovidrio, los RAES o el Punto Sigre, que son entidades que nos colocan los diferentes contenedores que todos conocemos en la calle. Els monitors van ensenyar als alumnes amb molta imaginació i bon humor a prendre's seriosament el reciclatge. Pues nosotros en vez de tirarla, la vamos a reutilizar. Vamos a coger esta caja y la vamos a transformar. Els menuts van poder aprendre diferents tècniques de reciclatge. Enseñar a colectivos de todas las edades cómo se debe separar y luego cuál es el destino de todo eso que tiramos en los diferentes contenedores, que es el reciclaje. És molt important conèixer bé les diferents formes en les que es poden ajudar a la natura. Todo eso está hecho de plástico y se hace del mismo plástico que las botellas de agua. O por ejemplo, las latas, las de refresco, las tiramos en el contenedor, ¿vale? I els xiquets poden aprendre des de ben pronte diferents tècniques que ja coneixeran durant tota la seva vida. Así, impresa, hay que recortar.